Em dic Raül Icerto i aquest és el meu company d'experiments. Em dic Jan Sánchez i anem a fer un experiment que consisteix en demostrar les diferents pressions atmosfèriques. Ficarem una cerilla encesa dins d'una ampolla. Després ficarem un ou en la boca de l'ampolla. La cerilla s'apagarà perquè l'ou no deixa que entre l'oxigen. Aleshores, la temperatura i la pressió que hi ha dins de l'ampolla disminuirà en comparació a la que hi ha fora de la mateixa. La conseqüència de tot això és que l'ou es ficarà dins de l'ampolla. I ara l'anem a demostrar.